escolans que tenen gana, que tenen gana, si no se li menjaran mantell i sotana. Els tortosins Quico Orfelio, el Noi i el Mut de Ferreries seran els protagonistes del quart cap de setmana del Festival Planestiu Èget a les Planes d'Hostoles. Aquest cop serà el torn per la cançó tradicional i el teatre popular, a través del treball anomenat Viatge a Buda, a través d'aquesta formació musical provinent de les Terres de l'Ebre. Cantarem a la festa a rosas i llacunes i ocells i paloní. Ambient festiu, diversió i sorpreses a través de noves tecnologies i elements històrics en 3D són alguns dels elements que es podran trobar als assistents. El concert es durà a terme aquest dissabte a partir de les 10 de la nit a la pista poliesportiva i tothom qui vulgui entrades en pot adquirir a través de la pàgina web del Planestiu Èget i a Turisme Garrotxa.